Ara serà en Joan, que ens explicarà el seu treball sobre un pintor. Hola, em dic Joan i vaig a explicar obra tota la seva vida de Van Gogh, què he après, què m'ha agradat i moltes més coses. Vicent Van Gogh. L'he triat per curiositat per lo de la seva orella. Vull saber com es va tallar l'orella i com es va morir. La família de Vicent Van Gogh. A dalt els seus pares, Theodorus i Anna Cornelia. A sota, d'esquerra a dreta, Vicent Willem, Anna Cornelia, Theo, Elisabet, Huberta, Wilhelmina, Jacoba i Cornelius Vicent. Vicent Van Gogh neix a la localitat de Zundert, a la província del Brabant septentrional, als Països Baixos. El seu pare, Theodorus Van Gogh, és un pastor protestant casat amb Anna Cornelia Carventus. Tenen un primer fill, que neix mort just un any abans de la vinguda al món de Vicent. El mateix dia, 30 de març, aquí posen el mateix nom que l'infant mort. El matrimoni té 5 fills més, 3 nenes i 2 nens. El 1864 comença els estudis a l'escola pública de Groot Zundert, però a Vicent li agrada la solitud i durant la infantesa assisteix a l'escola d'una manera irregular. Els seus pares el porten aquell mateix any a l'internat dirigit per Jean Prouvilli, a Zevenbergen, on estudia francès i alemany, i més tard, en 1866, es matricula a l'Institut Hannig de Tilburg, fins que deixa els estudis ja de manera definitiva als 15 anys d'edat. De la seva joventut, Vicent n'arriba a dir: la meva joventut va ser trista i freda i estèril. Des de molt jove mostra un caràcter difícil i temperament molt fort. Aquest tret de la seva personalitat el fa molt inestable. Finalment, el 1869, després d'un any d'estada a Zundert, comença a treballar a la Galeria d'Art de la filial a La Haia de la Goupil i Co. Aquests primers semblava que la seva adaptació és bona, fins i tot arribava a escriure: és un negoci meravellós. Com més temps s'hi treballava, més ambiciós es torna un. L'any 1873 li proposen el trasllat a la filial de Londres, que accepta per al subministrament d'obres d'art directament als comerços d'aquesta ciutat. És aquí, i aquí hi ha una obra de la infància de Van Gogh. Sequia, 1872-73, dibuix juvenil de Van Gogh, La Haia. Van Gogh era un home terriblement torturat pels seus propis fantasmes. La demència el va portar a atacar el seu íntim amic, Paul Gauguin. Van Gogh anava sovint a una casa de cites, en especial amb una prostituta anomenada Gabi. En 1888, estant amb ella, li va oferir pintar-li i ella li va disparar un tret a l'orella esquerra. Ella va dir que volia això com regal i ell no va dir res. El dia següent, Gabi va rebre un regal. Era l'orella tallada amb una navalla. Van Gogh es va disparar un tret al pit i va morir en 1890. Què ha après? La seva vida va ser molt dura. La seva mort quan es va enamorar, que anava a cases de cites i com es va tallar l'orella. M'ha agradat aprendre tota la seva vida. No m'ha agradat la seva infància tan dura.
La informació l'he tret de Viquipèdia i Logio. Això ja